Les festes de Nadal, les festes de Nadal, les hem passades molt bé, les hem passades molt bé. Ai, Pep, les hem passades molt bé. D'aguardet o d'ametlla? No havem pogut fer tonyetes, no havem pogut fer tonyetes, perquè no teníem res, perquè no teníem res. Ai, Pep, perquè no teníem res. Les festes de Nadal, les festes de Nadal, les hem passades molt bé, les hem passades molt bé. Ai, Pep, les hem passades molt bé. Per acabar-nos de fotre, per acabar-nos de fotre, mos han pujat el lloguer, mos han pujat el lloguer. Això són de les actuacions. Esa de calabaza. Ese sí que te cubre. Posen dos trozos de esos. Posaríem a les sabates de tacó i tots els vestits i tot el dia ballant per casa.
Salut i força, Canut.